Bé, una vella il·lusió des de mi de Cap Vermell era retre un homenatge públic al mestre Antoni Flaquer, Pollerí. Avui, en la col·laboració de tots vosaltres, que ens acompanyeu, recordaran la seva vida i deixaran constància mitjançant una placa d'una persona que ha estat recordada, estimada per la seva bonomia i la seva tasca educadora. A la casa número 3 del carrer Plata, avui s'ha 8, va néixer Antoni Flaquer Reinés el 20 d'octubre de l'any 1911. El pare, Antoni Flaquer Joan, de 27 anys, llaurador de formació liberal i avantpassat evangèlic. La mare, Maria Reiner Massanot, que aleshores tenia 26 anys i com a característica que era molt catòlica, estava molt relacionada amb l'església. Estudià les primeres lletres a l'escola parroquial, antic col·legi dels Hermanos, on donava classe el vicari. Als 18 anys aconseguí el títol de tenidor de llibres, estudis equivalents actualment a les de comptabilitat. Els anys de la República, 1931-1936, els visqué intensament. Forma part d'una generació que començà la seva vida laboral i activitat pública en aquells anys. És la primera generació gavellina amb la mentalitat pròpia del segle XX, de Marxa i els altres, defensors de la democràcia, de la necessitat de formar-se intel·lectualment, amb iniciativa, llegien la premsa i actualitzaven els coneixements. Eren oberts, liberals, amb un discurs propi, és a dir, una mentalitat que, malgrat el daltavall de la Guerra Civil, amb el pas del temps s'ha recuperat i s'ha revaloritzada fins a ser assumida per la societat actual. Aquella gent també va modernitzar les aficions. Antoni i el seu company de l'escola parroquial ja jugaven pels carrers i places de futbol amb una pilota de pedal. Als anys 20, un gavellí resident a Barcelona els regalà una pilota de reglament, la primera que hi hagué a Capdepera. Durant la República, Antoni va ser el secretari del primer equip de futbol local federat. Primer equip local de futbol federat. A final dels anys 20, quan encara la drassana de la ferradura, en Joan Meli Flaquer Beroguer i un soci se quedaren amb les eines i la maquinària de les drassanes i obriren una fusteria a Capdepera vora l'actual plaça de la Constitució. Per una carambola econòmica, el pare d'Antoni entrà a formar part de dita societat i pare i fill es posaren a treballar a la fusteria. L'any 1933 també començà a fer repassos a les primeres hores del vespre. Antoni sempre va estar afectat per una salut feble i per atacs d'asma. La feina a la fusteria no li anava bé i tampoc li agradava. A la revifada de la construcció de les cases d'estiueig a Cala Reixada, als anys 1933 i 34, la feina de la fusteria va anar vent en popa, i així, a l'estiu de 1934, Antoni deixà la feina per anar a Madrid a estudiar de secretari d'Ajuntament. Era la primera vegada que per aquest càrrec s'exigien estudis específics. A Madrid es reuní amb el seu bon amic gavellí, en Baltasar Coves, que hi estudiava la carrera de Medicina. Junts freqüentaren els ambients més cults i renovadors del món de la política i de la cultura. Conegueren el doctor Gregorio Marañón, en Manuel Azaña i en Ramon Maria del Valle Inclán. Quan aquest escriptor va afinar el 5 de gener de 1936, a la més absoluta misèria, Antoni recollí del pes entre els companys de Capdepera per ajudar a pagar l'enterrament. Antoni a Madrid s'acabà de fer republicà. L'any 1935, la crisi econòmica s'agreujà. A la construcció hi havia poca feina i també a les fusteries. Els propietaris de terres donaven pocs jornals perquè començaven a boicotejar la República. A l'inici de l'any 1936, a partir de l'inici de l'any 1936, Antoni desenvolupà una intensa activitat política dins l'agrupació local de l'Esquerra Republicana Balear. Fou el secretari del partit. Treballà juntament amb Esteve Gómez Quintero a la Fundació de les Joventuts. Fou secretari de la gestora del Front Popular i, en una ocasió, orador polític. A principis de juliol de 1936 passà a treballar d'ajudant de secretari a l'Ajuntament. Ja va feina 8 dies i mig.
Era 5 passats el diari. Arriba el cap d'estat del 18 de juliol. Després d'un dia d'incertesa, el diumenge 26 de juliol a les 12 del migdia i per ordre del comandant militar de Capdepera, ell, Esteve Gómez i 4 companys més són detinguts i enviats a la presó de Manacor, que trobaren plena de gent. Se'ls obrí Consell de Guerra, començaren el procediment penal. L'informe de la Guàrdia Civil i del Batlle, en Joan Meli Joguer, aquell que era soci del seu pare a la fusteria, en els seus informes per la causa, diuen que Antoni Plaquer era un extremista i un perillós. L'Ecònomo, que era amic de sa mare, en Montserrat Rosselló, manifestà que Antoni té bon fons, però és voluble de caràcter, i se cert que actualment militaria amb entusiasme en el moviment nacional socialista. I tot el contrari d'això. Des de la seva detenció fins que es dictà sentència el mes de novembre, Antoni passà molta por, necessitat d'home per la seva vida. El pare també va ser empresonat, les accions de la fusteria venudes, tot ensorrada. Després de passar per diversos camps de concentració, oficialment anomenats unitats de treballadors, i estant en el port de Pollença, fent carretera, fou reclamat des de Palma i tancat a la presó del Fort d'Illotes. Era el 3 de juliol de 1939, que li reobria la causa. Comencen les diligències que es claven el febrer de 1940, arxivant el procediment. Un mes o més tard recuperava la llibertat. Aleshores, amb el seu pare, es posà a treballar al camp. El darrer dia de l'any 1940, es casaven a Maria Gelabert Nabó, de 26 anys, i començà de bell nou a fer classes de dia i els vespres. Eren any de misèria i els nins també havien de treballar. Un dels primers alumnes va ser en Joan Rai. La por seguia dins el cau. L'any 1945 el tancaren de ben nou durant 3 mesos. En una altra ocasió li prohibiren durant mesos fer repàs. Com deia en Joan Rai, al mig de la dolorosa frustració del vençut, començàveu la vostra tasca de doctorat. L'any 1951, juntament amb en Marcelí López i Miquel Moll Calàia, fundà una acadèmia amb prou èxit. Començaren amb 20 alumnes, entre els quals hi havia un alumne d'Artà, un altre de Sant Cervera i 2 dones, na Maria Àngela Moll, de Tafona, i na Victòria Reynés, que era filla del secretari de l'Ajuntament i també havia estat secretari de Falange. Aquesta acadèmia fou l'inici d'una estructura educativa que durant uns 20 anys, entre 1951 i 1968, preparava els nens que volien fer el batxillerat elemental. Als anys 60, Antoni també va fer classe de geografia i d'història a l'escola de Castellmont. Durant 40 anys, 1940 i 1980, a casa seva va ensenyar mecanografia, comptabilitat, preparava per fer oposicions de banca, atenia els nens que anaven endarrerits, els coneguts repassos i aquells que també volien ampliar coneixements. L'any 1980, quan la malaltia li feu abandonar l'activitat educativa, tenia 80 alumnes. Antoni Plaquer era un home ocult, de bon tracte, mesurat en el parlar, mirat a la feina i en el vestit, bon mestre i pedagog. Quan parlava de geografia i d'història, feia reviure en els alumnes allò que exposava. També treballava a l'empresa privada. Als anys 60 i 70 dugué la comptabilitat de la Palma, aleshores la principal empresa exportadora d'obra de Palma. Antoni Plaquer Reynés signà el 18 de novembre de 1982. Després d'aquesta semblança biogràfica, resumim els mèrits pels quals l'homenatjar. Primerament, pels 40 anys de servei educatiu al poble de Capdepera, malgrat els entrebancs i les mancances de tot tipus, oferint d'aquells coneixements que la societat reclamava. En segon lloc, perquè fou un home obert, compromès, en la modernització del poble, demòcrata, que no distingia entre ideologies i proper als seus alumnes. I ara un aclariment final. Els amics de Cap Vermell creiem, i segur que compartim amb tots vosaltres, que traient a la llum pública i deixant constància de la memòria d'Antoni Plaquer Reynés, fem una passa més per assumir el nostre passat, ajudant a superar el daltabaix que ha provocat la Guerra Civil.
reconeixent les aportacions dels fills d'aquest poble, fem Cap de Pere més gran i més just. Ja està, Cap de Pere.